Muntanyola reclama que es millori el manteniment de la carretera N141C, una de les principals vies d'accés al poble i que és propietat de Tona. La carretera, de poc més de 2 quilòmetres, la recorren cada dia prop de 1.000 vehicles. El 2017, el consistori de Muntanyola ja s'hi va gastar una subvenció rebuda de 50.000 euros per arreglar una part del ferm amb l'objectiu de guanyar en seguretat. Però ara volen que Tona es cuidi i intensifiqui el manteniment que fa de la via. En aquesta inversió que s'ha fet es va fer el 2017 a través d'un ajut que teníem l'Ajuntament de Muntanyola, conjuntament amb l'Ajuntament de Tona. El que vam acordar és que l'Ajuntament de Muntanyola destinaria uns 30.000 euros a fer el ferm i l'Ajuntament de Tona uns 5.000 euros a fer el que és el tema de les valles. I l'Ajuntament de Tona el que havia de fer és, en aquest cas, posar les valles, cosa que estem al 2019, acabant ja començant el 2019 i això no s'ha produït. El regidor d'Urbanisme de Muntanyola, Carles Morera, ha reclamat millores en el manteniment de la via que actualment considera de perillosa. En un any es poden arribar a registrar entre 4 i 5 accidents. Els riscos principals que tenim aquesta carretera són les sortides de pista que tenen els veïns amb els cotxes i motos que circulen per aquesta carretera. El problema que tenim també és els apareltats al revés, que fan que t'escopin cap a fora, conjuntament amb les glaçades, les pendents i les faltes de valles que fan que sigui una carretera realment perillosa. Fer nova aquesta carretera té un cost d'entre 800.000 i 1 milió d'euros i des de Tona el seu alcalde Josep Salom defensa que és millor esperar fins al 2021, tenint en compte que la Diputació de Barcelona ha pres el compromís d'actuar en aquesta via. Ni Muntanyola ni Tona no tenim 800.000 euros. Jo demano a l'Ajuntament de Muntanyola què hem de fer si sabem que això té una data de caducitat, si sabem que a finals del 2020, principis del 2021, això serà una realitat, que això serà nou. Què hem de fer? Ara invertir-hi molts diners per tapar no sé quins forats, que d'aquí un any i mig s'aixecarà tot perquè es farà nou? Això hem de fer? Des del meu punt de vista, jo crec que no. Evidentment que nosaltres, quan vam fer la inversió, l'Ajuntament de Muntanyola sabia que la Diputació faria una intervenció en aquesta carretera. L'Ajuntament de Muntanyola ja n'era conscient, però com que no ens van prometre ni plans ni diners, el que vam fer va ser destinar íntegrament a aquesta subvenció. El que sí no podem fer és dir, com que ja l'arreglaran, no hi fem res, no. Mentrestant no es fa res, això és un perill. Un cop la Generalitat de Catalunya hi doni el vistiplau, ja es podrà redactar el projecte constructiu i licitar unes obres que podrien estar enllestides l'any 2021. A més, la Diputació de Barcelona també s'ha compromès a fer el manteniment d'aquesta via.